El conseller Damià Calvet, conseller de Territori i Sostenibilitat, ha demanat intervenir breument. Sense límit de temps. Molt poc. Doncs moltíssimes gràcies, vicepresident, diputades, diputats. Agrair en primer lloc a tots els diputats i diputades, els ponents i el relator d'aquesta proposició de llei que m'han precedit en l'ús de la paraula per haver explicat amb tall de detall i tant d'estima no només el contingut de la proposició de llei, sinó també el debat mateix que hi va haver per arribar amb aquest dictamen que avui sotmet a debat i votació del ple del Parlament. La meva intervenció serà molt breu, no pretenc que s'obri torn, en tot cas només la vull centrar únicament i exclusivament a agrair-los la feina feta, a rebre l'encàrrec del Parlament i exposar breument perquè considerem que aquesta proposta encaixa amb els plans del govern i en tot cas també a comprometre a que es pugui redactar i tramitar amb rapidesa el reglament de la llei i evidentment també a comprometre, com no pot ser d'altra manera, les partides pressupostàries que la facin efectiva. Dic que vull centrar-me en aquest agraïment, però no puc deixar de, en tot cas, també encaixar en la meva intervenció tres elements que han sortit al llarg del debat. El primer és que això efectivament no va néixer com un projecte de llei. En el moment en què aquest debat era més viu, el debat competencial entre una visió més des del sector primari o una visió més des del sector ambientalista, que jo crec que no hi ha de ser, va agafar aquest debat una miqueta, es va allargar i pel camí va arribar la proposta de llei, és la feina que ha de fer el Parlament i per tant encaixa perfectament, insisteixo, també amb aquests plans del govern. En segon lloc, efectivament hi va haver una esmena a la totalitat, però es va retirar precisament perquè des del moment de la seva presentació fins a la feina efectiva de començar el treball hi van haver una sèrie d'encaixos que van permetre que es retirés. I en tercer lloc s'ha parlat de la moratòria i efectivament s'ha explicat. La moratòria era molt difícil d'encaixar amb les regulacions urbanístiques ambientals, però sí que el que va fer el Departament de Territori i Sostenibilitat és enviar, si us recorden, una circular. Una circular té rang de norma urbanística, la va enviar a tots els ajuntaments per indicar de quina manera des de les seves competències municipals podien iniciar aquests tràmits de protecció. I per tant, jo crec que encaixa perfectament el que s'ha debatut i el que s'ha portat en ponència, el que es porta avui aquí a debat i votació en el plenari, amb aquests plans del govern. En tot cas, de la majoria de les seves intervencions es destila una cosa que per al Departament de Territori i Sostenibilitat, per tot el govern, és essencial, que és l'estima pel riquíssim patrimoni natural que tenim al país. El país són moltes coses, la seva gent, la seva producció cultural, el seu teixit empresarial, però també és el patrimoni natural i la biodiversitat. I sovint aquests conceptes de vegades queden en segon terme o s'obliden. Aquest ric patrimoni, evidentment, s'ha de defensar, s'ha de protegir. Protegir i posar-lo al servei de la ciutadania, de les persones i de les famílies que el cuiden, però també dels territoris que en gaudeixen. És patrimoni natural, però també, i s'ha dit, és patrimoni paisatgístic, és patrimoni agrari, és patrimoni cultural i es concentra a les Terres de l'Ebre. Qui ens havia de dir quan es va iniciar la tramitació d'aquesta proposició de llei que quan es portés a debat i aprovació en aquesta cambra estaríem gestionant la pandèmia de la Covid-19, però precisament si alguna cosa estem aprenent d'aquesta emergència sanitària és que cal buscar totes les eines possibles per reactivar l'economia i protegir la nostra societat i valorar el nostre patrimoni natural, valorar aquest ús sostenible del territori, el medi natural i la biodiversitat és una d'aquestes eines. Hem après d'aquesta emergència sanitària que, sens dubte, el medi natural i la biodiversitat formen part de la nostra salut individual i col·lectiva. La gent de les Terres de l'Ebre ha reclamat aquesta vigilància sobre les oliveres, vol, i aquesta cambra els ha escoltat, que es garanteixi la seva preservació perquè les oliveres formen part de la seva identitat, de la seva història i volem que segueixi sent així. Estem parlant de centenars d'exemplars que acumulen centenars d'anys a les seves arrels, als seus troncs, a les seves branques. La reactivació
econòmica vindrà en part també de la mà del turisme. S'ha esmentat aquí en algun moment del debat, per exemple, com un element més. No? I a l'Ebre saben que aquestes oliveres són un atractiu, poden ser un reclam per als visitants, ja hem dit en múltiples ocasions, que hem de generar oportunitats per als veïns i veïnes d'arreu del país per fer un país viu. L'aprovació de la proposició de llei d'avui té un altre nexe d'unió que no puc passar per alt, que és la futura Agència de la Natura, que també emana d'aquest Parlament en forma de proposició de llei impulsada per quatre grups parlamentaris, Junts per Catalunya, Esquerra, el PSC i els Comuns, recolzada, jo diria, també per més grups parlamentaris, i que ha de ser un autèntic instrument de gestió del medi natural i la biodiversitat al nostre país. En uns dies es veurà en aquest hemicicle, entrarà a debat i votació amb el mateix impuls que s'ha mostrat també perquè entri a debat i votació aquesta proposició de llei de les oliveres mil·lenàries. Senyor Terrades, coincidim, vostè ha fet de relator d'aquesta proposició de llei, molts cops amb matisos, però diria que coincidim, que compartim una manera de fer en aspectes del medi natural i la biodiversitat, de l'ús sostenible del territori. Aquesta proposició de llei, i vaig acabant, de protecció de les oliveres mil·lenàries, té aquest nexe d'unió amb l'Agència de la Natura, inicialment Agència del Patrimoni Natural. Doncs bé, aquest nexe comú al patrimoni es fa més que evident. Patrimoni ve d'allò que es posseeix i aquest Parlament és patrimoni de la ciutadania, perquè sorgeix del que diuen les urnes, del que decideix el poble. Així que quan d'aquest Parlament sorgeix una proposició de llei, aquest és un mandat del poble. La darrera enquesta sobre seguiment d'indicadors de sostenibilitat que fem recurrentment des del Departament de Territori i Sostenibilitat, des del Govern, des del Departament, revela que 9 de cada 10 ciutadans del nostre país, 9 de cada 10 persones, està preocupada per la pèrdua de biodiversitat. També diu que el 87% de les persones a les que s'han enquestat creuen que calen més recursos en aquest àmbit. Si tenim doncs en compte aquestes dades, les d'aquesta enquesta que els acabo d'explicar, la ciutadania ens demana major protecció de l'entorn i també que hi destinem més pressupost. Per tant, la proposició de llei que tira endavant avui i també la futura proposició de llei de l'Agència de la Natura van en aquesta direcció, van en aquesta exacta direcció. I com ho hem de fer? De forma participada, òbviament, perquè al segle XXI no hi ha cap altra manera de fer-ho que no sigui de la mà de la gent, escoltant la gent. S'han fet moltes compareixences per arribar a aquesta proposició de llei i creiem que, efectivament, s'ha escoltat i s'ha acabat confeccionant un dictamen, un document que té en compte precisament l'opinió de la gent. I en dos casos, el de les oliveres i el de l'Agència de la Natura, comptarem, com no pot ser d'altra manera, amb els propietaris i amb els gestors d'aquest patrimoni natural, perquè la millor forma de fer les coses és amb la cogovernança. Des del govern en som ferms defensors. El Parlament demana, en definitiva, el Parlament demana avui al govern, al Departament de Territori, però també al d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, que protegeixi les oliveres mil·lenàries, patrimoni natural i social de les Terres de l'Ebre. Així ho farem, acatarem el que demana el poble a través del Parlament, que ha entès que la biodiversitat és riquesa i futur. Compromís amb la redacció del reglament i amb les dotacions pressupostàries corresponents. Gràcies a tots i a totes i enhorabona per la iniciativa.